Bé, us presento un pis a Sant Andreu de Llavaneres, al carrer Garbí, que això és una zona que està tocant a la platja, eh? I al port. De fet, només entrar, si veieu aquí, ara veurem les vistes, mireu les vistes que es tenen des de només l'entrada. Eh? Ja veus tot el mar i els vaixells. Eh? Anem a veure una miqueta el pis. Bé, bueno, entrem i tenim un salón enorme, eh? Un salón enorme. Amb accés a terrassa i des del mateix saló pues es va accedint a diferents estàncies. ¿Vale? Aquest seria el menjador. Fem una altra visió cap enrere perquè veieu una miqueta l'espai. És un espai molt gran. Eh? Des d'aquí accedim a la terrassa. ¿Vale? Una terrassa que té unes vistes al Port Balís. Bueno, d'entrada, el que són les mides de la terrassa són més que correctes per ficar una taula i unes cadires a la zona més àmplia, i aquí tens una zona més abalconada que surt des d'una de les habitacions, eh? Bueno, des de l'habitació principal en aquest cas. I des d'aquí veiem també tot el que és la zona comunitària. Eh? Aviam, Port Balís ubicat aquí davant. I aquí tindríem doncs, el que és l'accés a la caleta, justament aquí davant. O sigui, és una casa que pots anar caminant a la platja en 3-4 minuts, d'acord? I ja veieu que les vistes al mar són espectaculars, eh? Anem a fer una aproximació a el que és la zona de Port Balís. Eh? Aquí tenim tot el port. I després, a la dreta d'aquest edifici, doncs, tot el mar, que abans veiem els vaixells que navegaven. Eh? Molt bé. Doncs pues vinga, continuem, la piscina. Després, a part de la piscina, i amb molta zona verda, té també un camp de futbol i alguna zona més verda per aquí baix. Eh? I també disposa de dues places de pàrquing i d'un traster. Bé, continuem veient el pis. D'acord, des del menjador, com us he dit, s'accedeixen a diferents estàncies. Anem a entrar a lo que és l'habitació principal. Eh? Aquí tens l'habitació principal, que és una habitació molt àmplia. Aquí tenim el llit de matrimoni, sortida al balcó de la... O sigui, a la part més estreta de la terrassa del menjador. Tens un armari de quatre cossos amb el tell. I és una habitació tipus suite, eh? Amb un bany complet. Amb banyera. I està tot en molt bon estat. Està en perfecte estat. Eh? És un pis que en principi es podia entreviure si a l'estil de l'època t'agrada. Mm? Continuem. Els terres són de parquet, tenim també aire condicionat, tenim calefacció. Aquí entrem a una altra zona d'habitacions, d'acord? Aquí a l'entrada tenim un armari encastat i després tenim aquí dues habitacions més, eh? Una altra doble gran que té sortida a una altra terrassa. Aquesta té un armari petitet aquí, d'un sol cos, i aquí tens una altra terrassa també amb unes molt bones vistes al mar, eh? Molt bones vistes al mar. Hi ha molt de sol. Des d'aquí veiem tota la zona de l'accés a Sant Andreu de Llavaneres Poble, eh? Vinga, continuem. D'acord, doncs aquesta és la segona habitació que veiem, amb aquest armari amb el tell, espai per dos llits, i anem a veure la tercera habitació. Eh? Tercera habitació també molt gran, també doble, i aquesta té un armari de tres cossos amb el tell. I també tota la casa té unes vistes espectaculars. Les habitacions que donen a mar donen a mar, i aquestes que donen a muntanya i a les zones enjardinades d'aquesta part del poble. Eh? Molt bé. Continuem. Que ens falta per veure... Bueno, aquest és el segon bany. Un és amb suite i l'altre és comú per aquestes dues habitacions. Eh? Un bar que també està... Un bany que està tot, perdó, tot reformat, amb quatre peces, vàter i bidet, amb una dutxa exterior. Ui, la corrent d'aire s'ha tancat una porta, disculpeu pel cop, i continuem. I ja per acabar, la cuina. Eh? La cuina és també preciosa, també està reformada,
És una cuina molt àmplia perquè té tota aquesta zona de cuinar més tota aquesta zona de menjador. O sigui, és una cuina office de veritat, amb una finestra exterior, vale? Amb una zona aquí de rentat, per ficar la rentadora i la secadora, i a més amb, una, amb uns armaris de despensa, amb el tell, i que també té la zona de galeria, que aquí també, bueno, he dit allò com a zona de rentadora-secadora, no, però aquí seria el lloc correcte de ficar la rentadora-secadora. De fet, aquí estan els desaigües i està tot. Tens també el safareig i allò pues, seria una despensa més, la caldera de la calefacció. Pues ja ho heu vist, aquí és aquest magnífic pis de 3 habitacions, 2 banys, amb una cuina superàmplia i amb un saló enorme, amb una bona terrassa i sobretot amb unes vistes al mar molt, molt, molt especials. Un pis que des de dintre pots veure perfectament el mar des de tant l'habitació principal com des del menjador. Espero que us hagi agradat. Qualsevol cosa estem a la vostra disposició des de Marès Mallar. Gràcies. Adéu.